Podem viure en una societat oberta i democràtica i alhora segura per tothom? S'ho pregunta l'enginyer informàtic i divulgador de l'impacte social de les noves tecnologies, Josep Maria Ganyet. Ho fa al llibre La democràcia mor al núvol, de la Magrana. Ganyet, nascut el 1965, té una llarga trajectòria com a expert informàtic a IBM, Deutsche Bank, Gotomedia, també com a divulgador a TV3, Catalunya Ràdio, RAC1, La Vanguardia, Via Empresa, Sapiens i molts més. I parlem pocs dies després que l'Hospital Clínic patís un ciberatac que ha comportat la suspensió de bona part dels seus serveis. Gràcies, Josep Maria Ganyet, per estar amb nosaltres avui. Oh, gràcies a vosaltres per convidar-me. Un plaer. Una pregunta molt senzilla per començar, potser massa senzilla a aquestes altures ja. Què és el núvol? Mira, hi ha una definició molt, molt fàcil de núvol, que és pensar que és l'ordinador d'algú altre. O sigui, quan pensem en el núvol, sobre pensem en aquesta cosa etèrea, blanca, que està per sobre de nosaltres, que no té pes, que això internet... sí, és tot això, però al final hem de pensar que és el servidor d'algú altre que té a l'altra punta de món, segurament, i per tant això té unes conseqüències, té moltes conseqüències, bones, no tan bones i dolentes, i llavors això n'hem de ser conscients. Però resumint molt, el núvol és l'ordinador d'algú altre. Quan pugeu una foto a Instagram, quan envieu un WhatsApp o quan envieu un correu, això queda a l'ordinador d'algú altre, al núvol de l'empresa que us doni el servei. I qui el que el controla, aquest núvol? Bueno, com que els núvols, és el que deia abans, ni són eteris, ni estan per sobre de nosaltres, ni són al cel, sinó que són a terra, són edificis de ciment, d'acer i de vidre que consumeixen moltíssima energia, això, aquests serveis els paguen empreses. I les empreses tenen com a missió generar beneficis. I llavors es regeixen doncs, per la lògica de mercat, la lògica de lliure mercat i la lògica capitalista. Al final, el núvol, els proveïdors de serveis de núvol són empreses que busquen obtindre beneficis amb aquests serveis, que costen molts diners. I en la cursa per controlar les dades i la informació que hi ha al núvol, qui guanya, les empreses o els estats? Guanyen les empreses, clarament. Aquestes dades es tenen les empreses, en el cas d'Europa i Estats Units, principalment Estats Units, perquè tots els grans núvols o els que ens donen servei són de capital nord-americà, Silicon Valley, una concentració, Microsoft, l'estat de Washington, però en general són les grans empreses. Això no vol dir que els estats no intentin pujar en aquest cavall tecnològic i utilitzar aquestes empreses o aquestes dades o les tecnologies d'aquestes empreses pel seu benefici propi, els estats. El cas de Xina és particular perquè les empreses també molt grans, Baidu, Tencent, aquestes que no ens sentim a parlar perquè no ens afecten a nosaltres, sí que ens sentim a parlar, per exemple, més de TikTok, aquests dies en parlem molt, d'una empresa ByteDance, una empresa xinesa. Aquests sí que estan sotmesos a la legislació xinesa i, per tant, aquestes dades podríem dir, en certa manera, que són també propietat de l'estat xinès. Si Twitter, Facebook, Google, Amazon, en comptes de ser propietat de mans privades, fossin públiques, la cosa hi sortirien guanyant o no? Bueno, en teoria, almenys hi tindríem un control democràtic. Ha de pensar que aquestes grans empreses i aquestes grans plataformes tenen un poder que rivalitza amb els poders democràtics. Per això dic, és una de les tesis que em porta a pensar de que la democràcia mor al núvol, no? Esclar, el llibre ho explico. A Amazon, al núvol d'Amazon, hi ha els serveis els serveis administratius i alguns de seguretat de l'estat nord-americà, també de la Generalitat de Catalunya, no? O al núvol de Google hi ha tota la infraestructura d'aules virtuals que utilitza el Departament d'Ensenyament. Esclar, en un moment determinat aquestes empreses tenen molt o són un contrapoder real pels poders democràtics. I no hi tenim cap altre control que no sigui el dret a utilitzar-la o el no utilitzar-la o a utilitzar-la d'una manera o d'una altra. Que no és poc, que no és poc aquest poder que tenim sobre les grans empreses. Passa que n'hem de ser conscients i l'hem d'utilitzar. Personatges com Elon Musk o Mark Zuckerberg, no? Tenen molt poder. Fa una mica de por que en tinguin tant. Tenen molt poder, sí, perquè nosaltres els hem delegat aquest poder. Això, quan parlàvem al principi del núvol,
i pensar que aquesta tecnologia serveix molt, el nombre és l'ordinador d'algú altre, quan tu deixes les teves dades, i quan dic dades no són només les fotos, sinó les teves geolocalitzacions, el teu registre d'activitat, a l'ordinador d'algú altre, tu estàs renunciant, en certa manera, al control d'aquesta informació i algú altre té cert control sobre aquesta informació. És tot allò que no ens llegim quan acceptem els termes de les condicions d'una xarxa social. Què passa aquí? Doncs, home, aquestes dades es poden utilitzar en contra teu, no? O en contra dels valors que tu creus. Per exemple, al llibre parlo del famós experiment o infame experiment que va fer Facebook l'any 2012, que era un experiment de contagi. Va agafar 6.400 usuaris, els va dividir per la meitat, i el mur d'uns usuaris els va donar missatges més aviat positius i el mur de l'altra meitat missatges més aviat negatius. Al final va estudiar què passava, què ens passava quan rebíem un tipus de missatge o un altre. Bé, doncs que ens condicionava el que nosaltres publicàvem. Si rebíem missatges positius, nosaltres publicàvem missatges més aviat positius. Si rebíem missatges negatius, nosaltres publicàvem missatges tendint a negatius. Llavors, què van demostrar? Científicament, és un article acadèmic. Van demostrar que hi ha un efecte contagi que se sabia que es produïa en grups, en contacte físic, però també a través de xarxes digitals. Des del 2012, que ho sabem això, demostrat científicament. Bé, a partir d'aquí és molt fàcil pensar que un actor pugui utilitzar aquestes tecnologies per esbiaixar l'opinió pública cap a una banda o cap a una altra. D'aquí el cas de Cambridge Analytica, les votacions del Brexit, com s'influeix a través de les xarxes socials a processos electorals i la gent en queda al marge tant que ni tan sols en som conscients, ni tan sols ens n'adonem, ni tan sols ho sabem. El Washington Post, el seu eslògan és la democràcia mor a la foscor. El títol del teu llibre és la democràcia mor al núvol. Què mata més, la democràcia a la foscor o el núvol? El núvol. Jo crec que són dos maneres d'exercir el control. La foscor, la frase aquesta és del Bob Woodard, un dels dos reporters del Washington Post que va destapar el cas Watergate, me la suggereix el fet de que nosaltres hem tingut aquí el Catalan Gate, tots els gates que hi ha hagut després del Watergate, no? Que, escàndols polítics. Clar, si anem al Watergate, l'espionatge es fa a la foscor. Entren a la seu del Partit Demòcrata i posin uns micros, o tenien la intenció de posar uns micros. Es fa al marge de la democràcia, d'amagat, al marge dels mecanismes de control democràtics, d'amagat, i al final això arriba a lligar-se fins al president que ha de dimitir, no? El president Nixon. Bé, ara, avui en dia, això ha canviat molt. Ara ja no tant de posar càmeres ni micròfons. O sigui, els portes tu, els compres tu, els portes a la butxaca. Si algú els pot fer servir pel seu ús, pel seu benefici, doncs a tu et poden espiar, et poden controlar, et poden manipular, en certa manera. Llavors, el que estem veient avui en dia és que gràcies a tot el que nosaltres vulguem, aquesta activitat que tenim a xarxes socials, utilitzant el GPS, utilitzant els nostres emmagatzemaments al núvol, això es pot, si algú vol, una empresa o un estat, actors molt potents, ho poden girar en contra nostra i, en definitiva, es poden carregar la democràcia. Per això dic que la democràcia mor al núvol i sempre faig la broma de dir, escolta, veurem el tuit de la democràcia acaba de morir i tots li farem like, no? O a la foto a Instagram, no? Rip per la democràcia i tots like. O sigui, encara li farem m'agrada. No podeu fer, no m'agrada. No hi ha l'opció, de moment, no hi ha l'opció, de moment. Però el que sí que podem fer és evitar-ho, és ser-ne conscients, parlar-ne. Això no vol dir que el llibre presenti un relat negatiu de les tecnologies del núvol o d'internet en general, no, al contrari. O sigui, gràcies al núvol, i tenim un exemple molt recent, han pogut passar més o menys bé una pandèmia global, han pogut continuar treballant molta gent, la canalla va poder continuar rebent continguts i anant a lliçons encara que virtuals, però vam poder mantenir més o menys l'activitat acadèmica i jo em vaig fer un fart de fer classes a la universitat que no veia les cares de la gent, però almenys vam poder mantenir l'activitat i, recordem, la vacuna del virus de la Covid va sortir perquè tots els investigadors i els recercaires van penjar
el que compartien dia a dia, les seves investigacions, dia a dia, en temps real, les compartien a internet i en la qüestió de meses vam desenvolupar una vacuna. Això no havia passat mai. Per tant, aquesta és l'altra cara. No hi podem renunciar a aquestes tecnologies de cap manera. Per molt que això puguin afectar la democràcia o puguin ser més fàcilment controlables que altres tipus, o que si no hi fossin. Ara que parlava del Catalan Gate, et van espiar. Has aclarit per què? No he aclarit per què i m'importa relativament poc. O sigui, a mi m'és igual el que pensi una persona o els centenars que, com jo, han estat espiats, la inclinació sexual, el que pensi, les seves preferències religioses, de gènere, m'és absolutament igual. Entrar a violar la privacitat d'una persona no està justificat en cap cas. Casos de terrorisme, pederàstia, tràfic, tot això, en podem parlar, però també és complicat on establim els límits, perquè penseu que aquestes tecnologies d'espionatge són il·limitades i no són controlables. Una vegada obres la capsa de Pandora, no la pots tornar a tancar. Algú diu, no, és que si hi ha un jutge darrere està justificat. Home, atenció, estem pagant amb diners públics empreses com NSO Group o altres empreses o grups de hackers que utilitzen aquestes mateixes tecnologies per vendre-les a països on es persegueix la dissidència, com aquí, en certa manera, però on la gent mor. O sigui, tenim el cas del Jamal Khashoggi, que el periodista saudí del New York Times, del Washington Post, que va morir perquè el tenien controlat amb Pegasus, tota la seva família, i segurament el seu mòbil, no ho sabem perquè no es va trobar, però el seu mòbil estava controlat amb Pegasus. I a la Índia ha mort persones, a Mèxic han mort persones que estaven aquí els fent seguiments amb Pegasus. Per tant, és una qüestió molt sèria que democràcies, en aquest cas europees, financin aquest tipus d'empreses que després fan servir tots aquests, més enllà de l'ètica, i més enllà de si està justificat o no, i de si qui hem seguit és un terrorista, que, bueno, que es podria justificar si ha seguit un terrorista. Però, com que tot això no està clar, i a més es fan servir per anar contra la població i al final hi ha resultat de morts, això és èticament molt reprovable. El Parlament Europeu ha creat una comissió per investigar l'ús del programa aquest Pegasus a diversos països europeus, no? I tot el govern català va intentar comprar un programa semblant i al final no ho va fer, no? L'estat que no espia és perquè no s'ho pot pagar o ho fan tots? No, jo crec que sí, que Pegasus, quan mires on està distribuït el món i com ha entrat a Europa, es va començar, diria que van començar amb Hongria, diria que el tenia, Polònia, Espanya, però després s'ha anat extenent. El que passa és que hi ha hagut estats amb més tradició democràtica que han vist que això és un perill. És un perill perquè quan tu dones això en mans d'una agència de seguretat, qui controla? És impossible de controlar el que et deia. Quan obres la capsa no la pots tornar a tancar. Llavors, jo crec que és molt complicat i que hi ha un debat més enllà de seguretat. És un debat, jo crec que ètic, filosòfic, si tu vols, i molta gent, molts científics o molts recercadors, institucions, el que demanen és un control estricte sobre aquestes eines, que els estats i les agències de seguretat no les puguin utilitzar impunement, perquè per definició són sense control, per definició, encara que hi hagi l'autorització d'un jutge, després no saps fins on arribes i fins a qui espies i a qui no. Penseu que quan a tu t'espien el telèfon, no espien només a la persona que li han infectat el telèfon, sinó que tots els seus contactes, les dades dels seus contactes, els xats dels seus contactes, els números de telèfon, tota la seva agenda, queda en mans d'algú que no se sap qui és. Segurament està amb servidors que no són ni la Unió Europea, per tant, viola totes les lleis de protecció de dades que tenim aquí. I, per tant, és des de qualsevol punt de vista és molt, molt complex o molt complicat de justificar l'utilització d'aquests programaris. Algú et dic que aquestes institucions i recerques empreses que lluiten pels drets digitals o organitzacions que lluiten pels drets digitals de les persones, el que et aboquen és per una regulació tipus la que hi ha sobre les armes químiques.
o les armes nuclears, o les armes bacteriològiques, no? O biològiques. A ningú, cap estat, de manera oberta, ha utilitzat o ha reconegut o està en posició d'utilitzar un virus amb una guerra, no? Bé, doncs això hauria de ser el mateix. Sí, diguis. No, anava a dir que les aplicacions aquestes per espiar són o eren molt cares, no? Però sembla que cada vegada s'abarateixen més, no? Al final, sí, quasi tothom podrà espiar. Sí, sí, sí. Aquest és un del risc. Vull dir que clar, nominalment aquestes eines només es venen a estats i agències de seguretat estatals, però tots sabem de que qualsevol grup de hackers hi pot tenir accés o es pot vendre i subcontractar. Vull dir, bueno, això... Esclar, jo no em refio de res del que em diguin els serveis secrets d'enlloc, i menys les empreses proveïdores d'aquests serveis secrets. Per tant, com que la tendència de la tecnologia és que s'abarateixin costos, es democratitzi i cada vegada més gent hi tingui accés, bueno, esclar, qualsevol empreseta tindrà accés, o fins i tot individus. Anant al tema del clínic, l'hospital clínic, que les dades són importants, ho demostren ciberatacs com aquest, no? I ara estava escoltant que demanaven 4 milions i mig d'euros de rescat, no? No es pot fer res per evitar aquest tipus d'atac, que també van patir a l'Autònoma, per exemple, fa uns Sí. anys. No, a veure, és el que et deia abans de la cara A i la cara B. O sigui, que és clar que això ha passat al clínic i va passar a l'Autònoma perquè estem connectats a internet, eh? Perquè estem al núvol i perquè tot ho tenim, ja no ho tenim als ordinadors que tenim a casa, sinó que ho tenim a l'ordinador d'algú altre. És clar, això és molt bo, perquè això permet de que molta més gent pugui accedir a, per exemple, medicina de qualitat pública i a uns preus, el que deies ara, la tecnologia doncs, ha anat baixant. No? Si mirem la gent que tenia fa 50 o 60 anys al clínic sense tecnologies digitals, és molta menys i segurament amb un cost molt més alt, amb tota seguretat. Amb un cost molt més alt. Per tant, això és molt bo. Ara bé, això ve acompanyat de que els sistemes són més vulnerables. Si hi ha algú ataque aquest ordinador central on guardem totes les dades perquè les tenim al núvol, doncs ha paralitzat tot un sistema i probablement, com que aquest atac, segons tinc entès, era un atac sobre VMware, màquines virtuals, poden atacar a altres institucions que utilitzen aquesta mateixa tecnologia. Per tant, vull dir, una vegada trobes la manera d'entrar en una, pots entrar en moltes altres. De fet, això ja els va passar a França, també amb hospitals, ho vam veure a la pandèmia també, com segrestaven hospitals, perquè és molt rendible. I això anirà en augment. Per què? Perquè és més fàcil, el que dèiem abans, fer els atacs, hi ha més gent que té més ordinadors, que són més potents, i que cada vegada hi ha més gent que sap programar i que coneix les tecnologies, la barrera d'accés a la programació també s'ha abaratit molt, i ara ho veurem amb la intel·ligència artificial encara més. I, de fet, i és molt més segur moure bits que moure àtoms. El que estem veient és que grans grups criminals del narcotràfic tenen la seva divisió o operen també en l'entorn dels ciberatacs o del ransomware, es converteixen en organitzacions cibercriminals. Per què? Perquè és més eficient i més barat i menys risc. S'ha de ser molt malparit per atacar en un hospital, perquè mira, a la universitat és una putada, bueno, no? Però sí, posar en risc la vida de la gent. No, al final sempre acabem pagant els més febles, sempre, vull dir, això és la lògica capitalista, al final, això. És dir, escolta, què em donarà més rendiment al meu hospital? Per què? Perquè afecta més gent i, a més, posa en perill la vida de la gent i, a més, és un servei públic, per tant, hi ha un estat a darrere o una administració pública, com una universitat, i, per tant, és un tema cost-benefici. Bueno, tu dius en el llibre que Google va ser el pioner del capitalisme de la vigilància i que Facebook ho ha portat a l'extrem, no? Sí. Com es combat aquest capitalisme de la vigilància? Primer que tot, parlant-ne i sent-ne molt conscients. O sigui, que tot això que ens agrada tant, aquest soma digital que ens agrada tant, que està molt bé, i et dic, jo sóc el primer, jo sóc un tecnooptimista escèptic, amb els anys m'he anat tornant tecnooptimista escèptic, que al final no posem l'èmfasi en la tecnologia. La tecnologia de les xarxes socials és una tecnologia meravellosa per connectar gent, per connectar idees i per difondre el coneixement, sinó que posem l'èmfasi en les persones. És a dir, això parlo al principi del llibre, les persones no són neutrals, les persones tenim interessos, i
tant els que som en una banda, els usuaris, com els que són a l'altra, els que gestionen els estats, els gestionen les grans empreses, el que volen és maximitzar els seus beneficis, no? Llavors, hauríem de trobar la manera de que anessin en paral·lel aquests beneficis. També amb els del planeta, eh? Això costa molts diners de mantenir, eh? I té una petjada de CO2 molt alta. Per tant, hauríem de ser capaços que s'alineessin aquests objectius. Sols no ho farem. O sigui, la ciutadania sola, tuit a tuit i protestant, no ho farem. Ser-ne conscient solament tampoc ho farem. Les administracions soles i els reguladors tampoc ho faran perquè no poden lluitar contra aquests grans monstres dels quals en depenen també. Les empreses tampoc ho faran perquè no tenen l'incentiu. Al contrari, tenen l'incentiu de maximitzar doncs, l'exposició dels continguts, són continguts que són polaritzadors encara més perquè generen més continguts polaritzadors, més atenció i, per tant, més diners. I, per tant, hi ha d'haver, diguéssim, una estratègia, jo crec, tripartida on cada qual faci de la seva part. Ens hauríem de trobar tots els incentius amb una lògica de mercat lliure, amb una lògica capitalista, que faci que això giri. És a dir, que nosaltres no els cedim tot el control de manera tan alegre, que els estats no estiguin depenent ni de bancs ni de grans corporacions, els reguladors en general, i que les grans empreses se n'adonin de que aquesta lògica extractiva que ja vam fer amb els béns físics, com el petroli, els combustibles fòssils, aplicada a les dades, el que portarà és una degeneració d'aquestes xarxes socials, d'aquestes plataformes, que al final els deixarà sense mercat. O sigui, si ens carreguem la democràcia entre tots, si l'únic que tenim és missatges polaritzadors i la gent ja no pot votar perquè tot és fake news, no pot votar en base a una informació veraç, és la base de la democràcia, la informació veraç i la presa de decisions en base a aquesta informació en llibertat, doncs hi perdrem tots. Llavors, jo crec que, de moment, encara no, on comencem a ser conscients, o les grans empreses comencen a ser conscients, però que no haurien de ser més conscients, perquè els primers perjudicats seran ells. No acaben, eh? Sí. Hi ha gent que diu per això que hi ha molta paranoia en tot això, que amb ell tant els fa que els espiïn perquè no tenen res a amagar, no? Què els diries a aquesta gent? Bueno, els dic al llibre, dona'm el teu WhatsApp i dona'm el teu mòbil. No et preocupis, dona'm el WhatsApp i ja ho veuré si no tens res a amagar. No, no m'interessa gens el WhatsApp de la gent a mi. I de la mateixa manera, a ningú, cap organització o cap empresa li interessa el meu. Ara bé, ho dic, tots tenim morts a l'armari. Això de dir, no, jo no he fet res. No, no. És que si busquem bé, segur que et trobo mort, encara que sigui una sargantana de quan ets petit que li vas tallar la cua. O sigui, per tant, i està molt bé que això no surti a l'esfera pública, com aquestes converses privades que es fan públiques. Oh, mira aquest senyor que és molt masclista, oh, mira aquest senyor que és molt racista. Escolta, això és una conversa privada. A mi m'és igual com sigui la gent, mentre el seu comportament i la relació amb la societat o amb mi sigui la correcta. McDonald's no ofereix amanides perquè creu que les amanides van bé per la gent i el greix i tot això i les patates fregides, doncs són... No. Creu perquè ho fa perquè l'obliguem entre tots. Escolta, vostè m'ha de donar també una opció saludable en la seva dieta. Bueno, no ho fa perquè ho creu, però almenys ho fa. Jo crec que va per aquí. Hem de trobar aquests incentius que ens fan a tots, que ens poden fer tots millors, que podem fer entre tots una societat millor. I al principi parlaves de Twitter i d'Elon Musk. És clar que el que tots hem convingut a denominar l'àgora del planeta estigui en mans de, poseu-li totes les cometes que vulgueu, ara, en mans de la persona més rica del món i en mans dels seus designis, dels seus capricis, com ha demostrat, és una molt mala notícia. Twitter, si volem que sigui realment l'àgora del món, hauria d'estar en mans de la ONU i hauria de posar una sèrie de fact-checkers i de validadors de continguts i verificadors de continguts perquè ho sigui realment i llavors donar-la a totes les institucions i a totes les institucions democràtiques del món perquè realment sigui l'àgora. O sigui, es dona la paradoxa de que els mecanismes de participació més eficients que hem creat, que són les xarxes socials, poden ser els que es carreguin la democràcia, no? No té sentit. Si la democràcia va de participació, hòstia, tenim una eina molt bona, utilitzem-la bé, però no està passant. I acabo una cosa que dius al final del llibre, que dius que cada generació hem hagut de tornar a guanyar la democràcia.
Sí. A quina generació li toca aconseguir que la democràcia no mori al núvol? Un moment. Mira, i cada generació ho ha fet, ho van fer la dels nostres avis, que els va tocar temps molt més fotuts que els nostres, ho van fer dels nostres pares, després de la negra nit del franquisme. Ho hem hagut de fer nosaltres. La democràcia no és un regal que ens ha caigut del cel i és immutable. No, ho veiem constantment. Ara hi ha més oportunitats, o hi ha altres oportunitats per apuntalar-la, o hi ha altres oportunitats o mitjans per fer-la caure, que són les tecnologies digitals, els mòbils, igual, internet, com ne vulgueu dir. No som els únics. No? A mi aquest concepte d'adamista, que som els primers, que ens passa una cosa així, no, no, escolti, hi ha generacions anteriors que els han passat coses, fins i tot salts encara més, salts tecnològics encara més quàntics que el nostre. Els nostres pares se'n van adonar de que amb un paperet que els donaven cada 4 anys podien canviar el món, no? Votant. Després, a nosaltres, i els nostres pares ja de més grans, ens van adonar que un altre paperet, que no votava, no el fèiem servir per votar cada 4 anys, sinó que el fèiem servir per votar cada setmana amb la cistella de la compra, els nostres diners, també era una manera democràtica d'expressar-nos, no? A qui compres, a quin proveïdor, a qui li dones els diners, on vas a posar gasolina, si tens un cotxe elèctric o de gasolina, si et compres un mòbil o un altre, si utilitzes, si vas al mercat o al supermercat, si compres Amazon o a la llibreria. Això també és fer política. I ara ens n'hem adonat que fer política també és a veure amb qui li fas m'agrada o retuit, quin missatge reenvies de WhatsApp, quin deixes de reenviar, què publiques a les teves xarxes socials. Per tant, què generes amb les teves metadades, quan vas a un lloc o un altre, no? Clar, ara també votem amb els nostres clics, amb les nostres interaccions en l'entorn digital. També votem amb els nostres diners i continuem votant amb les paperetes cada 4 anys, no? Per tant, és important ser-ne conscients, és important de ser conscients de la força que tenim, la força agregada que tenim amb aquests vots, que van des del més senzill, un m'agrada, fins a publicar un article que canvi el món, o a fer un llibre, d'acord, per intentar influir en el debat social, doncs amb això votem. I amb això ens guanyarem o perdrem la democràcia. Doncs moltes gràcies, Josep Maria Canyet, per aquest llibre, Home, La democràcia mor al núvol. Home, que bé que te l'hagis llegit i que parlem. Vull dir, escolta, me l'he llegit, és molt interessant, i el recomanem. Molt bé, molt bé. Hosti, moltes gràcies. Jo sempre aprecio molt que algú es llegeixi, que algú dediqui 2, 4, 6, 10 hores del seu temps a llegir una cosa que tu n'hi has dedicat moltes i que ostres, quan arriba a mi m'emociona molt. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Fins aviat.